Mancances de justícia ha beneficiat a 600 pacients. El programa de donació a partir de cadàvers judicials ara s'ha ampliat. Sergi Unanue, s'extreuen també teixits com pells, ossos, tendons i artèries. Sí, és el que es coneix com la segona fase d'aquest acord entre el Banc de Sang i Teixits i l'Institut de Medicines Legals i que comença el juliol del 2017 quan s'habilita el que era una sala d'autòpsies com a un nou quiròfan i permet aquesta extracció de teixits que, com molt bé comentaves. Un cop hi ha el consentiment de les famílies i de l'òrgan judicial, conforme no s'està entorpint cap investigació judicial, es pot procedir al trasplantament. Es tracta de donants que normalment són molt més joves del que és habitual, perquè recordem-ho, la seva mort està provocada per un accident, un assassinat, un suïcidi o una mort sobtada, i això fa doncs, que estiguin en millor salut física del que és normal i es converteixen, segons el que diuen, en el donant òptim. Una característica pròpia de l'Institut de Medicina Legal és les persones difuntes, no?, que aquí es troben, que com a mitjana doncs, són 10 anys més joves que les persones que moren en un centre hospitalari. Són aquests donants que podem obtenir a l'Institut de la Medicina Legal i Ciències Forenses, perquè són morts accidentals o morts violentes de persones joves i sanes, els que ens permeten donar resposta a aquella llista d'espera i a aquelles patologies que normalment no podem donar resposta. Gràcies a aquest tipus d'operacions es pot fer el que es coneix com un trasplantament de teixit fresc, que és molt millor que un trasplantament de teixit congelat. I això permet veure casos com el de la Georgina, una noia de 12 anys que havia tingut i tenia problemes en un genoll, tenia dolors i molèsties, i després de 4 operacions fallides, finalment la cinquena, feta a través d'aquesta iniciativa, li ha permès oblidar-se pràcticament totalment d'aquest dolor. Cuando salí del hospital, que fueron 6 días de ingreso, me acuerdo que, o sea, estaba prohibido apoyar, pero podía doblar, o sea, básicamente no podía apoyar, pero podía doblar como una persona normal. O sea, hasta las fisios se quedaron alucinadas. Des de les institucions ressalten la necessitat de conscienciar més sobre la importància de la donació de teixits, ja que diuen són les grans oblidades. De moment, amb aquesta primera fase de l'acord, recordem el que involucrava exclusivament el trasplantament de còrnies, l'Institut de Medicines Legals s'ha convertit en aquest 2017 en el tercer centre amb més trasplantaments de còrnies, només per darrere del Vall d'Hebron i de l'Hospital Clínic.